centenar de persones celebren davant de la penya blau i grana de Berga la consecució del campionat de Lliga del Futbol Club Barcelona. En aquesta ocasió es van veure menys persones que de costum, potser perquè enguany poden arribar fins a 3 títols. Els més patumaires ja han fet una reflexió. El dia de la sortida del Tabal, el Barça s'endú la Lliga. El dia del concert de Patum, la Copa del Rei, i el dissabte de Patum, la Champions. Amb aquestes dates tan berguedanes, el Barça podria aixecar 3 títols i tancar una magnífica temporada només a l'abast dels millors equips de la història. La festa a Berga va centrar-se en el llançament de coets i petards i rues de vehicles en diversos carrers.